Tarragona serà l'epicentre de l'esport femení aquest dissabte i mitjançant una trobada inèdita que plegarà les referents individuals i de disciplines col·lectives en un mateix indret. Concretament, al Palau d'Esports i sota el lema Entre totes, tot. Noms com els de la futbolista Alexia Putellas es faran fotografies amb el públic des de les 12 del migdia. Amb el suport de les institucions locals i de la Generalitat, l'organització pretén que aquesta jornada sigui anual i que evidenciï l'empenta d'un esport femení cada cop més present, però amb gran marge de creixement. A banda, qui assisteixi amb la samarreta del seu club preferit en rebrà una de commemorativa. Contribuïm des de l'Ajuntament amb aquesta visualització de l'esport femení, amb aquesta guanyada, diguem, d'autoestima i de reconeixement, i que això vagi junt amb aquesta iniciativa de que aquest primer acte, que per lo vist se farà de manera cada any, el que primer es faci a Tarragona, jo crec que és motiu per nosaltres de satisfacció. I una aposta ferma a nivell econòmic d'impuls que arribin a tots els esports, i ens faltava, no?, aquesta festa, aquesta imatge d'unir tot l'esport català.